Jo penso que és una història de d'exploració de qui és l'altre, no? Qui són totes aquestes persones que veiem, que netegen les cases, que ens porten a les taxis, que cuiden els nostres fills. Qui són, no? I que moltes vegades doncs, no passem aquesta barrera, perquè bueno, el que volem és que ens netegi la casa, que no ens expliqui els problemes, que no ens doni lliçons de res perquè no les necessitem. No? Tenia ganes de fer una pel·lícula una mica lleugera, no? Encara que... Vull dir, una pel·lícula que no fos allò, aquesta cosa de que món hem vingut a patir, no? Vull dir, és una pel·lícula que sí que planteja tragèdies i hi ha un moment, a més, aprenent a conduir que ell, amb tres línies, li explica una tragèdia tremenda i ella, d'una manera, amb aquesta cosa, se n'adona que la seva petita tragèdia personal no és res, no? Next you have three mirrors, rear view, left and right. I really don't need to learn this. My husband drives, so... I never learned to cook because I thought my mother would always be there to cook for me. Then there was half a world between us. And so I make my own food. Your point? No point. El fet de repent mirar enrere i veure, ostres, ja he fet 10 pel·lícules, no? I he fet molts documentals, i he fet moltes coses. Veure'ls tots junts sempre et fa una mica d'impressió, no? Però, bueno, no sé, ho accepto molt bé i em fa molta il·lusió, a més, potser que a Màlaga, a més d'això, es presentin dos curtmetratges que jo he produït, que amb dos directores que penso que tenen molt, molt, molt futur, i aquesta oportunitat doncs, no, de veure les meves pel·lis dona coses que pensar i ganes de tirar endavant, no? I de pensar, bueno, doncs això... D'alguna manera és com fer un reset i dir, bueno, doncs casilla número 1, no? A començar una altra vegada.